Acabo per si algun dia flaquegen les forces, no tenim dret a estar cansats, segurament, però si algun dia no ho veieu del tot clar, tot s'emborrona, tot es posa gris i us poseu el 8 de maig del 1945 a les portes de Mauthausen. Allà on els nostres herois, els nostres supervivents, aquells que de les cendres de l'horror nazifeixista van fer el jurament del mai més enlloc contra ningú, que és la nostra bandera, i van fer una paraula que avui és segurament la consigna de la unitat popular al segle XXI. Tanqueu els ulls, aixequeu els punys i sentireu la veu més càlida i més tendra dels nostres herois que us diran 3 cops: no passaran, no passaran, no passaran. Visca la pau.